N'amaga molta d'història, en concret 867 anys d'història, durant els quals fins a 32 generacions de la mateixa família s'han anat deixant en herència de pares a fills aquesta masia, que com dèieu data del segle XII, en concret de l'any 1156. Els primers viver van arribar aquí provinents de Barcelona amb l'objectiu de poder viure de tot allò que podien conrear els camps que envolten aquesta masia. Després de diversos alts i baixos, l'actual generació, la que hi viu, l'any 2006 va començar la rehabilitació d'aquesta masia i també de l'explotació agrària, amb l'objectiu de poder-hi plantar més oliveres per produir precisament oli. Aquest producte, l'oli d'alta qualitat, s'ha convertit en el producte insígnia d'aquesta masia. Aquí no només es produeix i es comercialitza aquest oli, que per cert ha rebut reconeixements internacionals, sinó que també es promou el que anomenen experiències oleoturístiques, o el que és el mateix, jornades durant les quals els participants poden conèixer els secrets d'un oli d'alta qualitat i tot allò que el diferencia d'un oli més convencional. L'oli ens ha servit com a mesura per poder atraure la gent i que vingui a disfrutar de diferents jornades amb nosaltres, per donar-li una mica de vida a la casa. Al final, la família meva és la meva dona i el meu fill, no? Llavors, és una casa molt gran per només tres persones, llavors li has de donar una utilitat, no per guanyar cèntims, perquè mai recuperarem el patrimoni, els cèntims que hem gastat aquí, però almenys que no costi cèntims al mes, al final de mes. L'última novetat d'aquestes experiències oleoturístiques és l'oportunitat de poder passar un cap de setmana aquí, a la Masia Can Viver, coneixent tots els secrets, com us explicàvem abans, de l'oli d'alta qualitat i, a banda, gaudint també d'aquest entorn que, com us podeu imaginar, amaga molta i molta història.